Relats de la meva vida és una mostra d'una de les iniciatives intergeneracionals que realitzen en l'àmbit de salut comunitària del Raval, dintre del marc de l'Escola de Salut de Gent Gran del Raval, on han participat 25 joves de tercer de l'ESO de l'Escola Institut Elisabet i també de 25 persones grans de la nostra Escola de Salut de Gent Gran, i on s'han hagut 3 trobades al llarg d'aquest semestre, on s'han intercanviat experiències, vivències i sabers i coneixements mutus. Jo ja fa diversos anys que vinc i cada any m'emporto coses noves i m'emporto reforçament personal. A mi m'aporta que jo vaig vindre aquí a l'Escola de Salut, depressió, caigut, i ara quan els nens m'he recuperat per complet, m'ha donat vida. Aquest projecte intergeneracional evidencia els beneficis que es poden establir relacionals entre joves i gent gran. És un enriquiment tant individual, tant per uns com els altres, amb gent gran i gent jove, i també social. I com no, és aquest enfortiment de la comunitat del barri del Raval. Per nosaltres ha estat important vincular els joves de l'escola amb un projecte del barri comunitari i enfortir les relacions entre tots els que vivim i treballem en el barri. Relacionar-nos amb gent d'altres edats i també el fet d'empatitzar amb les seves històries. He conegut a la Charo i com que ella és una persona magnífica i les seves vivències i experiències doncs m'han fet servir per reflexionar sobre l'evolució de la societat i de com ha canviat tot. La incorporació d'aquesta experiència dintre d'un projecte educatiu ens dona aquesta complementarietat i alhora també aquest treball comunitari per un objectiu comú i on tots els recursos d'un barri es relacionen, que no deixen de ser els actius propis del barri del Raval.